del cartell. Més o menys era igual. L'any passat potser eren 5 a la sala, 5 anys són 4. No. I el que volíem era, ja que muntem tota la parafernàlia, el jazz al parc del pescador, de les barres i tot, doncs ja que ho tenim, fem-ho 2 dies. I que de fet l'increment de la subvenció s'entén en aquest sentit. Hem de tindre 2 dies els equips de sols muntats i 3 grups més.